Xavier. Doncs una mica a veure aquesta setmana com ha anat, com ha canviat també el planning, el fet d'anar a jugar contra el Treviso, i d'altra banda també si diumenge jugareu o no jugareu, perquè sembla que el Burgos té alguns casos. Ens hem adaptat. Evidentment, el diumenge passat vam entrenar, pensàvem que jugarien dimarts, i després, quan va ser que no, que es va enterar diumenge a la tarda, ens hem adaptat durant la setmana i ara estem en la mateixa situació davant del partit del diumenge. Hem entrenat com si hagués partit fins que ens comuniquin si es juga o no, però nosaltres el que fem és el que depèn de nosaltres i és estar preparats i preparar el partit com si fos a jugar. I si després ens diuen que finalment no pot ser, ens adaptarem i el jugarem quan ens diguin. Els jugadors per això tots bé, tots disponibles? Sí. Hi ha petites molèsties com sempre, però normal amb una setmana llarga, algun jugador que no ha acabat alguna sessió, però crec que estan tots disponibles i no passa res amb l'entrenament de demà. Jugar contra un equip al Burgos és molt diferent del de fa 3 mesos que us veu entre ells, i un entrenador nou. Quines diferències principals veus amb l'equip que us jugueu llavors amb l'equip que us jugueu ara? Moltes, sí, moltes. Des de llavors han tingut 2 entrenadors, ara mateix han fitxat un joc interior, 2 jugadors molt importants que l'any passat estaven jugant a l'Eurolliga, com Noko i com Edi, i evidentment és un equip que està fent uns esforços econòmics molt grans per sortir de la zona en la que està. Anem una mica també a cegues perquè amb el nou entrenador només han jugat un partit de Lliga ACB i avui és el segon. Tenim que anar una mica a preocupar-nos més de lo nostre, que no està molt pendents d'ells perquè ja et dic que hi ha hagut molts canvis i l'entrenador fa poc temps que està i tampoc sabem exactament quines idees té perquè no han jugat suficients partits com per tindre molta informació. Tornant un moment al tema de la setmana neta que heu tingut contra tot pronòstic, no sé si ho preferiu això per desconnectar una mica de la competició i relaxar els ànims, o d'altra banda, ja que teníeu una bona inèrcia positiva, us sap una mica de greu ara trencar amb els dinàmics? Primer, ni ens queixem ni ens alegrem de coses que no depenen de nosaltres i el que fem és intentar adaptar-nos. Evidentment, és una mala notícia no jugar, perquè nosaltres tenim un calendari que és, diguem, respectant dies d'entrenament, respectant viatges, i quan es suspenen aquests partits després es tenen que jugar i es tenen que ficar en moments de la temporada que ja està tot molt just i després hi ha la finestra de les seleccions i evidentment no hi ha moltes dates, i això vol dir que quan es posi els partits que es suspenguin després es tenen que fer setmanes molt complicades amb els seus desplaçaments, i això no ens agrada. Ens agrada jugar els partits quan estan marcats i quan ho tenim d'alguna manera preparat i pensat, però estem davant d'una situació que no depèn de nosaltres i ens agradi més o menys, no toca un altre que adaptar-se i intentar posar bona cara. Si ens toca entrenar més, aprofitar el temps per entrenar, i si ens toca competir més, esperar també que en el moment que això passi tindrà salut, perquè pot donar-se el cas que no juguis contra un equip que en aquell moment te lesiones i després quan et toqui jugar amb contra ells, quan es posi la data, resulta que ells estan tots els jugadors recuperats i nosaltres, que ara els tenim tots, segurament potser tenim la desgràcia de no tindre algun. Però no són temes que es pugui controlar i ja està, preocupats del que depèn de nosaltres, i aquesta setmana, que no comptàvem una setmana d'entrenament, a intentar aprofitar el temps, a intentar veure coses que potser no treballes tant perquè amb la competició estàs més centrat en la competició, aprofitar la setmana per treballar altres aspectes del joc. Teniu 3 partits ara contra equips que només tenen una competició, que són Burgos, Bilbao i Saragossa. Vosaltres en teniu 3, perquè la Copa sempre està allà. Es fa particularment perillosos aquests equips, el fet que només tinguin un focus i vosaltres hagueu de distribuir els esforços? No ho sé. Tampoc he pensat molt, la veritat. Sé contra qui juguem, o sé contra qui està previst que juguem, però aquesta setmana només hem parlat
del Burgos, i una miqueta també del partit de dimarts contra el Tofas Bursa, perquè a sobre van jugar aquesta setmana l'altre partit del nostre grup, entre els dos equips turcs, el van veure i després van comentar alguna cosa pensant en el partit de dimarts, però estem centrats en el partit del Burgos, intentar fer un bon partit i tenim molt respecte per ells i evidentment creiem que serà un partit dur, si es juga. Sí, jo sobre l'equip volia traslladar una sensació que potser té més l'aficionat o fins i tot la premsa que seguim l'actualitat de l'equip, i és el fet de que, clar, aquesta temporada potser ja s'ha donat com a garantia de competir. No sé si des de dins de la plantilla també sentiu que fins i tot ara ja és la sensació de que es pot guanyar a qualsevol, ja no només competir. Es pot guanyar a qualsevol, es pot perdre. Aquest equip pot guanyar a qualsevol i que està en aquesta fase més que ja en la de competir, ja que s'ha quedat amb això, ja ho hem superat i... No dono res per fet. Aquest equip és un equip que ha guanyat partits, molts, és veritat, també ha perdut partits, també ha perdut algun partit de 44 punts aquesta temporada amb els mateixos jugadors, amb els mateixos entrenadors i tots els mateixos. Per tant, no dona res per fet i està preparat per lo que vingui. I preparar-se per lo que vingui, si és molt maco, tots ho fem. Jo no dono res per fet i el que sí que podem parlar és el que hem fet fins ara. Això sí, perquè ja ho sabem, el que vingui, jo no dono per fet que guanyarem el partit de diumenge, per exemple, no el dono per fet. Que podem guanyar? Sí, clar que podem guanyar, però també podem perdre. I crec que aquest club, un dels principals valors que té és la humilitat i no hem de donar res per fet, ni pensar que tenim cap fórmula màgica, ni que som més guapos que els altres, ni res de tot això. No? O sigui, humilitat, treball i estar preparat per lo que vingui. Volia demanar també, fora de Lliga, una valoració sobre el grup que us ha tocat a la Champions, perquè la setmana passada es va saber del Rusafaka i el Treviso, una mica la dificultat, viatges, com ho veus? Bueno, ara mateix la veritat és que ho veig complicat, com és lògic, perquè crec que és un grup fort, també com és lògic, no? Amb una segona fase de la competició, en la qual cosa els equips que estan tenen més nivell, però realment ara mateix l'únic que em preocupa és el partit del Burgos. Ja tindrem temps després de ficar-nos amb aquest grup i ja està, intentar fer les coses el millor possible.